Ja sabeu on passareu aquestes vacances d'estiu? Nosaltres ho tenim clar, perquè TV4 passa l'estiu a la mar. Des de les platges de la província de Castelló tindrem reportatges, entrevistes i tot el contingut més refrescant en aquest estiu. Sense oblidar la música i el bon humor, que serà el nostre principal ingredient. No dubtes, t'esperem a TV4 per a viure un estiu a la mar. I tornem després d'esta pausa publicitària al nostre programa més estiuenc, el nostre Estiu a la Mar des del Jotàs de Benicàssim. I anem a seguir, i ja teníem ganes de que estiguera nosaltres el següent convidat, el van convidar des del primer dia i per fi hem aconseguit que estigui així, perquè tenim amb nosaltres a Francesc Colomer, el secretari autonòmic de Turisme. Francesc, què tal? Benvingut al nostre programa. Moltíssimes gràcies, encantat. Bueno, molta feina tindràs ara que venen aquests mesos d'estiu, juliol, agost, perquè, bueno, Comunitat Valenciana i en la que estem, en la província de Castelló, són molts turistes els que arriben. Efectivament, però nosaltres tinc que dir-te que treballem tot l'any. Jo crec que el turisme, feliçment, estem, gràcies al sector, a la gent que dona la cara cada dia, està guanyant-li a poc a poc la batalla de l'estacionalitat i, per tant, ni a cobrir l'angular i tot l'any és important. El claim de la nostra campanya, el Sempre Oberta, vol dir que sempre hem d'estar promocionant, fent coses, naixent projectes, desenvolupant-los, vull dir, és un no parar permanent. Que no és que sols ara quan estem en estiu, sinó tot l'any és de feina. Però bueno, mes de juliol, estem pràcticament la primera quinzena. Com ha arrencat aquest mes de juliol? En quines dades? Bé, jo crec que molta dinàmica. Hi ha un increment percentual respecte al mateix període de l'any passat, però el que ens interessa més subratllar és que el primer quatrimestre, el primer semestre de l'any, ja tenim aquesta possibilitat de valorar, ha sigut també més dinàmic. Ja s'ha incrementat el número de pernoctacions, el número de viatgers. La Comunitat Valenciana és la que lidera el creixement del turisme internacional, en una conjuntura que és cert que altres destinacions de la Mediterrània ho estan passant mal i podem viure d'un cert préstec de turistes, però en aquest context els valencians estem, jo crec, apretant i demostrant la capacitat de fidelitzar. I també un altre paràmetre molt important, perquè jo sempre dic que no es tracta tant de comptar caps de gent que ve, sinó una altra mètrica, no? La de la despesa, la de la rentabilitat. I també el gasto de despesa per turista ha crescut un 7% respecte a l'any anterior, també en llocs de treball, tot i que hi ha que avançar molt en estabilitzar plantilles, en formació professional, però és cert que també hi ha un increment al voltant del 5% de l'empleo, de l'ocupació turística respecte a l'any anterior. I tot això, parlem de xifres tant a la costa com a l'interior de la Comunitat Valenciana? Sí, la costa és important, però també ens interessa vertebrar el territori, el turisme. Jo penso que és part de la resposta que hem de donar com a societat en molts terrenys de la vida, però de l'economia, de l'ocupació, de la lluita contra la caiguda demogràfica, l'èxode de joves en el món rural i, per tant, el turisme d'interior se presenta com una... Per el que té de patrimoni cultural, històric, artístic, paisatgístic, de turisme actiu, de gastronomia, d'experiències noves, capacitat de fascinar que té el nostre interior, que complementa magníficament amb el que és l'oferta de costa, doncs també hi ha un creixement significatiu, especialment significatiu. Sí, no, perquè hi ha molts poblets que són molt menudets, però que tenen molt encant, a mi m'agrada dir, sobretot així, no?, en la província de Castelló, que és on estem, i val la pena anar a visitar-los, i l'estiu és un molt bon moment per anar. I tant, jo crec que tot l'any, però d'estiu especialment, perquè és cert que sol i platja és un producte convencional, històric, en el que ens ha ajudat a mundialitzar la Comunitat Valenciana, però és veritat que complementa molt bé el contrast amb l'interior, que està a pocs quilòmetres i és qui va, des de llavors se'n torna amb la idea que ha descobert alguna cosa meravellós. Com a secretari autonòmic de Turisme, en quins projectes vostè ha fet èmfasi per a potenciar el turisme en aquests mesos? Doncs mira, precisament tots aquells que no tenen que veure en la temporada alta, en les rutes culturals, la ruta de la seda, la ruta d'Esborja, dels dinosaures, la ruta dels càtars, rutes vinculades al que són, diguem, elements singulars de la nostra possibilitat d'ofertar durant tot l'any. La gastronomia també és un element fonamental que té que veure en el litoral, té que veure en l'hoteleria, en el turisme urbà, en el turisme rural,
i sobretot hem apretat moltíssim en la formació professional, val, perquè crec que el futur, nosaltres no podem competir en preu, sempre hi haurà algú en este món global que ho farà més barat, sempre hi haurà algú que rebaixarà més els drets de la gent, que fundarà la seva competitivitat en allò que nosaltres no podem contemplar i per tant hem d'apostar per la qualitat, per el capital humà. Avui signem un conveni molt important per primera vegada en l'Institut de Qualitat Turística d'Espanya, en els programes Qualitur, per a les plages. Aquesta és una playa guardonada en la cura de qualitat, però també estem en l'avantguarda del que és la mètrica de qualitat, la certificació qualificada en els museus, en les instal·lacions culturals. Per tant, ja que treballar el turisme en són molts àmbits, moltíssims, no? Àmbits, moltes derivades, i hem d'estar sempre en tot. Hem parlat de la, bueno, qualitat, Qualitur, però també banderes blaves, va estar així a Castelló per a donar-les. Quantes banderes tenim així a la província? Pues mira, m'agrada poc parlar de rècords, però estem per damunt, evidentment, de la mitjana nacional. Crec que la bandera blava és un tema que té que veure amb la voluntat coral, col·lectiva, de molts ajuntaments, històricament, de molts alcaldes, de molts regidors, de molts palistes, la gent, jo recordo, per exemple, Vicent Marquès, que és el nom del treballador de la brigada de Benicàssim, que tots els matins pentina les plages, són els grans autors, protagonistes, moltes vegades anònims, però que han fet de la platja una qüestió d'estat, no? Lluitar per no perdre el guardó, per no perdre la bandera blava, per obtindre-la allà on no la tenies, ha sigut des de molts anys un tema d'estat, un tema d'honor, i això és meravellós. Després ha vingut la Q de qualitat, han vingut altres distintius, no? La capacitat de valorar-nos, de no comptar tant caps de turistes que te deia abans, sinó d'aprofitar este temps de creixement per a qualificar-nos, no? Per a guanyar la batalla demà i després demà. I només hi ha un salvoconducte, un passaport, que és la qualitat. Les banderes blaves són un guardó pioner de fa molts anys, que efectivament l'altre dia vam demostrar els valencians que estem al capdavant d'Espanya. Moltíssims turistes són els que arriben ací, i això també ha fet, secretari, que s'hagi fet aquesta nova llei de turisme ací a la comunitat valenciana. M'agradaria que fèrem un breu resum per a tota aquella gent que potser està una mica descol·locada, per a que sàpiga en què consisteix. Mira, és una llei que jo crec que interpreta el temps que vivim i sobretot no vol arribar tard a una cita amb la història, no? Amb la puntualitat de reptes que ens assetgen, no? I que tenim davant. Canvia l'oferta, canvia la demanda, ha canviat el món, per canviar canvia el clima, canvien els models de negoci, l'intrusisme, hi ha que professionalitzar. La llei el que fa és rearmar el relat del sector turístic en la nostra comunitat. Parla de nous òrgans de governança del sector, del territori, parla de l'aposta per la sostenibilitat, construir un sistema de coneixement, la formació qualificada en l'àmbit turístic, la lluita contra l'intrusisme, la competència desleal, parla de l'autenticitat dels nostres productes. En fi, és una llei integral que contempla tot el que té que veure amb els reptes que tenim de futur, la innovació, la investigació al voltant del turisme, moltíssimes qüestions que era fonamental regular. Sí, era precís, ja era el moment en estes de fer aquesta llei. Sí, jo crec que ara que va bé podíem fer dues coses, no? Surfejar, per dir-ho en termes de platja i de mar, davant de dalt de les xifres que tenim, que són bones, però són bones per a nosaltres, però no és mèrit del govern, ho dic clarament, encara que no sigui lo habitual. Les coses funcionen perquè el sector ha fet els deures i perquè hi ha una conjuntura, i perquè també els valencians sabem a què volem jugar, no? Però precisament ara és el moment de posar damunt de la taula elements de transformació, una llei nova, uns nous horitzons, nous reptes, i per tant, era com tu me preguntes, era el moment. Era el moment. I bueno, els turistes que també arriben pel reclam dels festivals. Castelló, terra de festivals, també fa res a poder estar a Benicàssim presentant esta edició 2018 del FIB, que ja la tenim ahir. FIB, Rototom, Arenal, que la població es multiplica quan arriben els festivals. Exacte, fixa't que ve 1 milió de persones que deixen, hi ha un càlcul de retorn econòmic de 130 milions d'euros, no? Alguns calculen que prou més, però bueno, siguem prudents. Precisament la llei el que fa, la llei Turisme, Oci i Hospitalitat, que també oblida dir que consagra l'hospitalitat, i per primera vegada parlem de l'oci com un element de construcció de la marca i de la identitat turística. No només se parla des d'una llei de l'oci com des del punt de vista del soroll, dels horaris, dels decibelis, de, diguem, la part punitiva de l'oci, no? Sinó que des del punt de vista de la construcció de la marca, del branding, de l'arquitectura de marca, no? Com un atribut fonamental, o de l'hospitalitat. La llei és una transcripció
transcripció del Codi Ètic Mundial de Turisme a la normativa valenciana. És molt avançada, per això m'ho has preguntat abans. Però també la llei parla del festival, dels festivals, com un producte turístic de primer ordre, no? Perquè fins ara sabíem que era un bé d'interès cultural, sabíem que era una festa d'interès turístic, nacional, internacional, però que era un festival, no? I havia que tipificar-lo com un element important, no? També com una inversió de futur, perquè la gent fa 20 i pico d'anys que van vindre els primers fibers, allò del FIB, no? Contigo empezó todo, que diem a vegades, aquí en Benicàssim, però després, 20 i pico anys després, continua venint gent en clau familiar, però que va conèixer Benicàssim seguint els seus grups de culte, no? I la música que estimaren. Per tant, el festival és bo per al present, per a les indústries culturals, per a la música, per a reinventar-nos, per a mundialitzar-nos una altra vegada, però també com una inversió de màrqueting de futur, no? Tanta gent que ens mira, pues si ho fem bé, si la platja és agrada, si la gastronomia, si l'ambient, si l'estil de vida, segur que tornarà, no? Per tant, el festival és una gran inversió de futur. Correcte. Esperem que totes aquestes dades que avui estem comentant i barrejant continuen en aquest bon camí per a la comunitat valenciana, per a tots els valencians. I res més, agrair la seva presència. Així, si vol afegir alguna cosa més per acabar. No res, encantat de la vida, encantat que presteu atenció a un sector que no és un sector menor, que no és un sector residual, que no és un sector que no ha de ser en el mentrestant trobe res millor a la vida, que hem de consolidar equips de treball en les empreses turístiques, donar formació, dignificar les professions vinculades al turisme. El turisme som tots. Sí. Són les tres estrelles Michelin i també la cambrera de pis, que no la coneix ningú, però fa possible que el teu llit a l'hotel estigui net i preparat quan tu vas cada dia. No? És veritat, ens quedem en aquest missatge. Francesc, moltes gràcies per estar ací i a gaudir de l'estiu. Gràcies. També. I res, amics, això continua, encara no hem acabat, ací, en estiu a la mar. Ahir teníem aquesta entrevista amb el secretari autonòmic de Turisme, que ens contava, imagina't quants turistes venen. Sí, és que de Turisme i Benicàssim, és quasi sinònim. És que es multiplica la població, és que és increïble. Però sí. Bueno, aquesta opinió ens interessava, però també hi ha una altra que ens interessa. Miguel. Ens interessa l'opinió de la gent que ve ací a Benicàssim i que a veure què opina aquesta gent de les platges d'ací de Benicàssim, que són tan espectaculars, tan estupendes, en la que estem ara mateixa, que és aquesta platja de l'Almadrava, ací en el Jotas. Aquesta opinió li van preguntar a la gent. Pues sí, així és que anem a veure què és el que opinen. Com saben, el nostre programa Estiu a la Mar passen els regidors de la localitat de Benicàssim per a contar-nos com condicionen les seues platges per a aquesta temporada d'estiu. Però una altra opinió que ens interessa i molt és la dels propis turistes i veïns i veïnes de la localitat. Així és que nosaltres hem eixit al carrer i mon anem a la platja per a preguntar-los quina opinió tenen d'aquestes platges de Benicàssim. Excelente. Benicàssim lo mejor. Y el Boramar, ideal. Para pasar un buen rato. Ahí está, la del Boramar. La Almadraba. Esta zona es la de las villas, es la mejor. Bueno, la playa la gasta poc, la utilitza poc, però Benicàssim és un poble molt bonic i la zona on estem en les villes és estupenda. Des de luego, para veranejar y para estar así, perfecte. Pues la veritat és que res, conforme està estupenda. Pues a mí me ha sorprendido la de gente que hay. Vinimos ayer a la noche a tomar algo y estaba llenísimo de gente, había un montón de ambiente y la verdad que me sorprendió mucho. Y las playas muy bien, me ha parecido que estaba limpia, que hay suficientes duchas para todo el mundo, es muy familiar y me parece que está muy bien. Pues si tengo que elegir esta playa porque tiene la arena más fina, porque es verdad que para entrar cuesta más andar hasta el agua, pero está muy bien, porque es como más parecida a una playa así como de, no sé, de Ibiza o algo así. Porque es que Eurosol, que es donde yo estoy, está bien, está un poco sucia. Eh,
Las playas, bueno, yo ya hace muchísimos años, precisamente con los familiares, veníamos hablando y comentando pues, cuando pasaba la carretera por aquí, o sea que esto lo conocemos perfectamente, ¿no? Ha habido una mejora muy sustancial, ¿no? En el sentido de esta playa, por ejemplo, no existía. Hablábamos precisamente de que el agua, estábamos tomando un café al programar y saltaba adentro a tomar café también el agua. O sea, ha habido una mejora muy importante. Están muy limpias. Lo que pasa es que siempre hay gente pues, que no, eso de la higiene y la limpieza no sabe aceptarlo muy bien y te dejan colillas ahí en la arena y comen y te dejan los restos en lugar de irse a la papelera. Pero, en fin, los servicios de limpieza, además yo lo testigo, de que a las 5:30 de la mañana, a las 6, las playas están impecables, o sea, toda la suciedad que se ha generado ya están practicables, a las 6 de la mañana ya están practicables las playas. Excelente, una labor excelente por parte del ayuntamiento. Sí. Y la verdad es que me gusta la playa, es una playa amplia, muy bien para los críos porque es súper llana, entonces los críos pueden jugar a la orilla y los padres están ahí tumbados. Y la verdad es que está muy bien, muy limpio, muy bien conservado. A lo mejor le falta un poco de chiringuitos, porque para ir de chiringuito tienes que recorrer toda la playa. Pero por lo demás me ha gustado un montón. Bueno, yo tengo una casa aquí, soy de Madrid y nada, las playas suelen estar muy limpias. Llevo veraneando aquí muchos años y me encanta. Me encanta estar en la orilla, meterte, que no cubra el agua y está calentita, así que fenomenal. Yo es la primera vez que estoy en Benicàssim, pero está muy chulo. Nos ha invitado Marisa, que ya sí que lleva aquí veraneando muchos años. Y nada, la verdad es que la playa es genial, parece que es nuestra. No hay mucha gente, no está sobresaturada, entonces la verdad es que merece la pena venir y seguro que repetimos. Nada, es la segunda vez que vengo. Y bien, muy bien, me gusta mucho, es muy tranquila. De las playas así de la zona de Valencia es genial. Y para comer y eso muy bien y todo, así que genial. Yo soy una forofa de Benicàssim, tenemos un apartamento así, ya de fa muchos años. A mí me encanta todo lo que siga del Torreón al Boramar, es el paseo que vamos que es increíble y es el que manejéis vosotros, porque tenemos el apartamento a proper. Y soy forofa, vaya, desde estoy muy años que estoy así. Me encanta la playa, me encanta lo que fan, me encanta la biblioteca nova que han ficat, me parece que es un puesto en moltes ideas. De así es que no se puede ir. Es el mejor puesto del món, la mejor terreta. Pues les platges de Benicàssim millorables, la veritat és que cuidades i a més no tenim altre patrimoni més que les platges. Bueno, a part de moltíssimes coses, però bueno, les platges són un valor en alta. També. El que n'hi ha que potenciar-ho i a la gent fer-li veure que Benicàssim és algo més que sol i playa, sinó que tenim moltíssimes coses. I després d'aquestes opinions de la gent ací de les platges de Benicàssim, seguim amb més convidats ací al nostre estiu a la mar, en aquesta terrasseta espectacular del Jotas de Benicàssim. Ens acompanyen dos convidats que a mi especialment em fa il·lusió. Són dos amics del Tau Castelló, l'entrenador i jugador, Toni Ten i Edu Batell. Què tal a les dos? Benvinguts ací al nostre espai. Com esteu? Bé, a gust. Tranquil, en la platja, brisa, tranquil·litat, o sigui que bé, bé, molt bé. Sí. Millor que en la sala de premsa nostra. Sí, sí, sí. Sala de premsa després dels partits, tota la tensió del partit que hi ha... Bueno, tu no te fiques molt nerviós tampoc en el partit. Bueno, no sé. Lo just, lo just. Suposo que sí, però a vegades exterioritza més i a vegades exterioritza menys, no sé. Va a dies, va a dies. Sí, sí. Ojalá este context, no? Sempre. Sí, sí, sí. Ojalá este context. Edu, com estàs? Bé, disfrutant de les vacances, però entre cometes treballant amb el genoll i anar fent cada dia físio i preparador físic. Ara farà un mes ja d'aquests 13 d'abril, un mes no, perdó, 3 mesos, 3 mesos d'aquests 13 d'abril. Va ser un dia dur, no? Suposo per a tu. Dolor, va ser més dolor, però sí, dur perquè sabia que la temporada s'havia acabat i ara que venia l'ho divertit i compartir amb els companys, una experiència que no havien tingut molts. I bueno, sí, però bueno, va ser dur, però vaig animar el que vaig poder des de la banda i esperar que es pugui tornar a repetir, ojalà, l'any que ve.
Ojalá, ojalá. Bueno, esta temporada la Leboro s'ha fet un poc més dureta, no? A veure, jo crec que... Hem deixat tres equips interessants. Sí, interessants. Sí, a veure, la incorporació de Betis, la incorporació de Bilbao i la incorporació de Granada, no? A vegades puxen equips modestos o puxen equips que, bueno, pues, com ISB l'any passat, que només va durar un any en la categoria, i ara puxa Granada, ja puxa Granada segurament en un dels pressupostos més potents de la Lliga, no? Jo crec que tot pareix indicar que la Lliga va donar un pas endavant molt important, però realment encara no ho sabem. Vull dir, ara el mercat està totalment disparat, note que n'hi ha una, bueno, pues una oferta desmesurada i tot està creixent, jo crec que massa. Entonces, bueno, pues nosaltres som uns dels clubs que estem en el mercat, però estem en tranquil·litat, no? Perquè de moment tot és com, a veure, aquí no som tots Bilbao, ni som tots Betis, ni som tots el Madrid i el Barça, no? Sí, sí, sí. Entonces, bueno, pues ara crec que hem inflat una miqueta la realitat de la Lliga, a veure com, falta un mes i mig perquè comencen les pretemporades, a veure sobretot com se desenvolupa este mes i mig important de cara a l'estructura de totes les plantilles. Jo crec que pegarem un pas avant com a Lliga, ho hem fet en estos darrers anys, però a lo millor no serà tant com ara mateix pareix, no? Que volvamos a otras épocas y otros dineros y tal, no? Bueno, estarem alerta, nosaltres tenim moltes canyes tirades, con buen cebo, però bueno, de moment anem tancant coses, però la plantilla molt no enrarerida, sinó a tres anys anàvem més a pressa, no? Per circumstàncies. Entonces, este any volem accedir a un tipus de perfil de jugador millor o en més recorregut o en més experiència. Entonces, bueno, pues mos està costant més tancar jugadors, però bueno, content. En lo que hem fet, molt content, no? Entre elles, pues, que puga continuar en l'equip, molt content. Queda un mes i mig per a que comenci la pretemporada, no? Has dit, Toni? Sí, dia 27 d'agost. L'objectiu, Edu, és arribar a aquesta pretemporada? L'objectiu és començar la Lliga. Començar la Lliga. I jo, el meu objectiu individual és a poc anar millorant. Jo no m'ho agafo com una data màxim, sinó demà tinc que fer un pas més, demà ha passat un altre mes, i quan estigui bé, doncs, estar a les ordres de Toni al 100%. Però, de moment, el meu objectiu és, com a llarg plaç, és arribar al primer partit de temporada, i mentre doncs, anirem treballant per estar cada dia millor. Quin és el dia a dia en la recuperació? Doncs pel matí anar a treballar a Borriana a la clínica Granella amb Vicente. Estic una hora i mitja, dues, depèn del tractament, depèn de les molèsties que tingui. I per la tarda, primera hora de la tarda, ara fa una setmana i mitja, dues, que estem amb Juanjo, portem des del principi treballant amb Juanjo, però ara fa una setmana i mitja, dues, després del gimnàs, d'una hora de gimnàs. Dos dies fem tir amb estàtic i els altres dos anem a la platja i fem treballar a la platja dintre l'aigua per no notar tot el pes al genoll. Per tant, l'objectiu, ja hem dit, començar la temporada el més aviat possible, no? Sí, l'objectiu és arribar a la temporada i el primer partit intentar estar al 100%. Com aneu de japonès, l'idioma? Si esteu estudiant o... Katana. Kobe. Ja ens ensenyarà ell, segur. Sí, no? Bueno, és una incorporació important, no?, per a l'equip, perquè jo crec que, a veure, no anem a amagar res, tampoc unim, bueno, pues unim una intenció del club a nivell de patrocinador en un jugador, no? Entonces, pues bé, un jugador més de la plantilla, evidentment en un recorregut molt menor i en una experiència molt menor que els altres jugadors que seran part del primer equip, però bueno, un jugador més per a estar en la rotació i per a ajudar i per a completar i per a ser un més, no? I bueno, pues la nota exòtica, no? El toque del primer japonès en entrar a una lliga professional en Espanya, i bueno, una repercussió mediàtica també prou important, no? Entonces, bueno, pues tot el que sigui això també és bo per al club, no? Sempre un club, evidentment la part esportiva és la més important, però la part econòmica i la part social i la part mediàtica i la repercussió és molt important, no? Entonces, bueno, pues tant jugadors com entrenadors tenim que saber que bueno, un club engloba totes aquestes necessitats i que bueno, pues entrenarem en japonès. L'idioma, ja saps si parla un poc d'espanyol? Sí, sí, parla espanyol. Si parla espanyol? Jo he parlat amb ell diverses vegades i... És un punt positiu, no? És un xic que parla espanyol molt bé, a més.
O sea que, bueno, el punt del idioma no será, no será una barrera. Conflicte, ni será una barrera en cap moment. Clar, vamos. Millor. Bé, positiu. Millor. Positiu també la, la renovació de Chema, no? De Joan i de Sí, de Chema, Romà. Joan, Romà, Edu, Edu. I sus quatre estan confirmats, més Isao, Kinoshita, ja som cinc. I jo crec que en els pròxims 5-6 dies, com a molt, parlarem d'una renovació més i d'un fitxatge també. Ah, sí? Sí. No se poden dar res, encara. És que, com sempre dic, hasta que no estiga la firma, mos han passat tantes coses sí, que sí, és no, complicat, no? No? Però, però sí, jo crec que si no passa res, a principis de la setmana que ve tindrem les dues firmes, tant d'una renovació important com, com d'un fitxatge també molt important i molt il·lusionant. Aquestes quatre renovacions han sigut superimportants per, sí, per al club. A veure, nosaltres no hem pogut mai renovar. Vull dir, també les coses se van allargant perquè les renovacions costen, no? Quan tu fas una bona temporada, bueno, pues, evidentment te vols quedar en el lloc on estàs i on t'han generat confiança, però sempre vols escoltar altres coses, no? Entonces, nosaltres les renovacions sempre havien sigut, el període de renovació havia sigut molt curt, perquè només oferíem la renovació i mos diuen que no. Entonces, este any jo crec que és el canvi de dinàmica important. No, evidentment tindrem que completar l'equip en fitxatges importants i il·lusionants i de nivell alt, però el canvi un poc de paradigma és que és el primer any que hem pogut renovar i jo crec que encara n'hi haurà aquestes quatre, aquesta que t'he comentat, uh-huh. I encara n'hi haurà una altra, penso jo. Uh-huh. O sigui que segurament estarem 6-7 jugadors de l'any anterior. No? Això és el gran canvi aquest any. És la primera vegada, menys l'any de plata-oro, és la primera vegada, tant en l'E-Plata com en l'E-Port, la primera vegada que podem continuar en un bloc important. No? I evidentment això és gràcies a bueno, pues al suport de l'afició, a la gent i al patrocinador, no? Podem continuar en 6-7 jugadors, que per mi és algo, és algo molt important. Suposo, Edu, que tu tenies unes ganes enormes de ficar-te ja a tope. Sí, no? La veritat és que sí, més quan ja saps que renoven companys d'equip, que amb els que jo, sincerament, la plantilla d'aquest any passat, amb tots m'he portat molt bé. Jo, si fos per mi, sempre ho he dit, renovava tots. Però és el que diu Toni, si cadascú té cotes més elevades, vol aspirar a alguna cosa més, jo estic molt content d'estar aquí. I a més, amb les renovacions que han anat dient, doncs ja anem parlant pel grup i, escolta, ja tenim ganes de començar, tinc ganes de tornar-nos a juntar tots. Vam fer bon grup i tot el que vingui serà ben agraït que vingui i s'intentarà fer el mateix grup o un grup semblant al de l'any passat, alegre, divertit i que sigui competitiu. Portaves bé en tots els companys i també en l'afició, perquè en cada partit que alçaves els braços animant l'afició, tots responien. Sí, això també ho faig sempre, és la meva forma de ser. Sí, sí, no m'amago de res, m'agrada celebrar, m'agrada animar la gent a que animi l'equip, perquè és una manera per nosaltres també de motivació per jugar més fort, més ràpid, més ganes també. I aquests últims partits que jo estava fora des d'animant, sempre intentava, ja que no podies tindre la pista, doncs animar des de fora el que jo podia i com podia. Toni, Edu, objectiu per a aquesta temporada? Repetir temporada ojalá, passada? Ojalá. Jo crec que sí, jo crec que deu ser el nostre objectiu. Crec que donar passos avant és molt complicat i és massa ambiciós, però poder repetir i poder ser un equip de play-off i poder començar les temporades dient que som un equip de play-off és important, no? Parlàvem de Bilbao, parlàvem de Betis, parlàvem de Melilla, parlàvem d'altres clubs que potser ara pues, la seva realitat és molt més ambiciosa que la nostra, no? Però sempre s'hem caracteritzat per poder combinar, jo crec que de manera perfecta, i és el gran secret del club, la humilitat i l'ambició, no? Bueno, pues a lo mejor no llegamos a otros presupuestos, però anem a aprofitar millor el que tenim i anem a traure d'on siga i com siga per a poder lluitar per estar d'alt, clar. No, sí, sí, no? Jo tinc l'espinata clavada de no poder haver jugat als play-offs, i jugar per lloc amb els meus companys, i bueno, de moment ja en tenim tres, ja som tres, són quatre de l'any passat, que vinguin a renomir els que puguin, i jugar amb ells amb el playoff per mi seria molt divertit i amb moltes ganes, i més amb Toni i tot. Perquè Toni, no te vas enfadar ja quan parlem de playoff, no, en rodes ja, de premsa, ja no. ara ja no... Ara el que me fa por... Perquè l'any passat, quan estàvem allà arribant, que ja quasi estava, la paraula playoff com que era un tabú, ja no... Ara el que me fa por... El ascenso. Claro, no, sí. ACB, no? Ojalá i comencem bé i l'equip, bueno, pues
tenga una racha más o menos positiva, ya en B, media tabla, un poquito para arriba, ¿no? Entonces ya que comencé ya, ¿se puede pensar en el ascenso? ¿Se puede pensar en desembre, no? Que en desembre que ya diguem. ¿Qué opinas, Toni, de la CB el año que viene? Hostia, tío, paré un poc, ¿no? Sí, sí, sí. Ya pasa l'any passat. Pareix, vull dir, és totalment cert que el jugador i els equips en general, si no tenen certa experiència i tenen certa maduresa, perden el foco del treball. Vull dir, i això passa en tots els esports a nivell individual i d'equip, no? Entonces, moltes vegades no és que els entrenadors no vulguem parlar de playoff, o no és que en el vestidor no se vulga parlar de playoff. Simplement és que no tenim una capacitat tan gran com per a enfocar tantes coses, no? Entonces, pues necessitem una miqueta centrar-se en el treball diari i en el treball semanal. Però bueno, jo, a mi m'agrada més parlar de playoff que parlar de mantindre la categoria o de baixar o de coses així, no? Entonces, bueno, parlem de lo que siga. Molt bé, ahí está. Bueno, pues moltíssimes gràcies als dos per vindre així. Igualment. Que disfruteu d'aquestes vacances, que encara queda un poquet. Sí. I Edu, acabar de recuperar-te per estar a tope. Gràcies a vosaltres. Moltíssimes gràcies. Amics, amigues, seguim en moltes més coses, així, al nostre Estiu a la Mar. Temporadón del Tau Castelló, el que vam viure la temporada passada, i la cosa pinta que aquesta temporada també serà un supertemporadón dels homes de Toni Ten, que ha renovat ell tot el seu cos tècnic i també alguns, com ja ens ha comentat, algunes peces fonamentals del seu equip. Segur que disfrutarem del millor bàsquet així també en la província de Castelló. És que tenim de tot, així, Martí. Jo sempre prenc cosetes, perquè vostès saben que així l'expert en esports és el senyor Miguel García. En el dia, sí, Martí. Però jo sempre que entrevista a Toni Ten o algun jugador, que per cert és un luxe sempre tindre-los així, jo sempre estic ahí anotant cosetes, Miguel? Sí, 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 així no m'agrada, així no m'agrada. I seguim, no? Seguim, en moltes més coses, perquè Benicàssim i la província de Castelló, a banda de ser una terra d'esports, també és una terra de festivals. Correcte. I el següent, anem a veure un treset, un recordatori del que és el Benicàssim Blues Festival. Preparat? Anem allà. People's raining in your face. Shoot your spades in mine. True friend, it's hard to find. Don't mind people's grinning in your face. You know your mother will talk about you. Your brothers and sisters will too. They don't care how you try to leave. They will talk and talk about you still. Would you spare this in mind? A true friend, it's hard to find in your face. I got a back loop, baby, put the jinx on me. I got a hit the shivers, got a make me sign. I got a hit the shivers, why don't you tell me why, baby? You got a door, baby. Be a fool for you for more. You gotta get back, get back. Every team has gotta jump back, jump back. Every team has gotta get back, get back. Every team has gotta jump back, jump back. Every team has gotta get back, get back. Every team has gotta back. Look, baby, put the jinx on me. I gotta. Every team is close. Please don't start. I gotta. Every team is gonna make me mad. We got your door, baby. Don't you know me? Cause I ain't gonna be a fool for you no more. Get back, get back. Every team has gotta jump back, jump back.
bé, amics, després d'este repàs al que és el Benicàssim Blues Festival, anem a seguir perquè encara ens queden més convidats i ara tenim un plat fort. Des de la Diputació de Castelló tenim amb nosaltres el diputat de Turisme, Andrés Martínez. Andrés, què tal? Benvingut al nostre Estiu a la Mar. Gràcies per l'invitació. Bueno, diputat de Turisme en una província com Castelló, que tenim mar, tenim muntanya, tenim de tot. M'imagino que aquests mesos tens molt de treball, no? I en un repte de superar el millor 800.000 turistes que vam tindre l'any anterior, en mar, muntanya, en un cúmul d'activitats i en un empresariat que avui en dia està molt preparat per a ser molt competitiu i ho està demostrant. Ells me donaven uns datos antes d'este programa de que estan bordejant el 85% durant el mes de juliol. Els caps de setmana són francament pràcticament ple i bueno, per al mes d'agost l'ocupació jo entenc que serà extraordinària. Podem arribar en picos del 100% després d'una campanya que ja va ser molt positiva l'any anterior. Estem quasi a la primera quincena de juliol, més o menys. D'on venen els turistes que arriben a la província de Castelló? Bueno, l'any passat, com te dia, si hi havia un millor 800.000, doncs 300.000, algo més de 300.000 venen de l'exterior, són estrangers. Els països principals que ens aporten turístiques són França, Anglaterra en segon lloc i Alemanya, i després el turisme nacional doncs és turisme que ve de la mateixa comunitat valenciana. El 32% dels turistes que venen a la nostra província són valencians i després ja venen doncs, el que és madrileny, el turisme madrileny, Catalunya i ja també doncs, en un número important també de l'Aragó i el País Basc. I quins projectes dueu a terme des de la Diputació per a traure aquests turistes i sobretot, i el més important, per a quan se'n vagin, doncs que se'n vagin en un bon record i en un bon sabor de boca de la nostra província? Bueno, nosaltres fem més de 25 fires a l'any de promoció turística, tant en Espanya com en Europa. Però jo entenc que la principal promoció turística és la que es fa des d'aquí, la que fidelitza el turista. I penso que s'ha creat innumerable producte. Antes ens basàvem només en un producte estrella, que és este que vem aquí detrás, que és el sol i platja. Però avui en dia s'han creat molts productes vinculats a la naturalesa, vinculats a la gastronomia, vinculats a l'oci, vinculats als festivals, a la cultura i a altres productes que fan que la província de Castelló es pugui disfrutar durant tot l'any. Cada vegada s'allarga més la temporada, de fet tenim línies de respaldo per a desestacionalitzar, entre elles el turisme sènior en Castellón Sènior i altres activitats, que tinc un company en esports que ompli d'activitats durant tots els caps de setmana, però que s'allotgen després en els hotels i en els càmpings de la nostra província. Al final, tot el que ve en un cap de setmana també són turistes i al final són un número important que mantenen la temporada oberta pràcticament tot l'any. Un programa que has nomenat Castelló Sènior, que ha sigut un èxit totes les edicions i en aquesta, en la primera setmana, els primers dies, pràcticament totes les places estaven ocupades. Això és un èxit, Andrés. Sí, perquè de les pràcticament 11.000 places, pràcticament en 272 hores, abrumats d'instàncies de la gent que la vol disfrutar. Penso que és una suma de molts factors, sobretot de l'impuls del president Moliner, que me va comentar en el seu moment que volia mantenir el que era tot l'any o pràcticament molts mesos de l'any obert, però a part jo penso que els empresaris han fet productes molt apetitosos per a la gent major. Ells estan responent francament bé. L'any passat van fer 41.000 pernoctacions, l'any que ve estan previstes les mateixes. Han creat un programa més, hem incrementat cada any la quantitat, ara serà ja 1.200.000 euros els que aportem, i volem també desestacionalitzar el que és els balnearis. Hem creat una tercera línia de salut, n'hi ha una de disfrutar del patrimoni natural i etnològic i patrimonial que tenim en la província, que és de l'interior, en una altra ruta en costa, i ara han creat el sènior de salut. Molt bé, perquè per a la gent que no conega la província de Castelló, si tinguera que vindre tu, què li recomanaries? Andrés, és difícil, eh? Jo he tingut la sort en el seu moment vindre Javier Moliner i oferir-me ser diputat de Turisme. Això m'ha permès conèixer indrets que mai en la història hagués pogut descobrir, perquè són molts pobles, són 135 municipis, tots tenen
Seria injust, hi ha molts municipis, jo soc d'un municipi extraordinari, però estem en un altre fantàstic i al costat hi ha un altre meravellós, i si anem a l'interior hi ha municipis que tenen el que no està escrit. Però jo diria en conjunt, jo l'animaria a la gent que conegués sobretot la natura i el patrimoni. Jo crec que la natura i el patrimoni són dos elements que ens fan únics, perquè ningú coneix que la nostra província és la segona més muntanyosa d'Espanya, i a la part té una plana extraordinària, i penso que hem de ser responsables i hem de tractar de sortir, perquè és possible en qualsevol indret de les nostres comarques, sempre hi ha unes jornades gastronòmiques, sempre n'hi ha alguna festa molt típica ancestral que pot animar a sortir a la família. Crec que hem de pensar més en nosaltres, perquè n'hi ha moltes, i que ho estem fent, i els valencians ho estan fent, i els de la província de Castelló també ho estem fent, però encara més. Encara hem de buscar, quan tenim una estància curteta d'un cap de setmana, i jo ara ho acostumo a fer, i bueno, te'n vas a algun balneari d'interior, te'n vas a veure algun monument històric o alguna festivitat, quan arriben els Sant Antonis, per exemple, n'hi ha en cada setmana dins de l'interior de la província, hi ha un moment també per a estar, i n'hi ha festes tan extraordinàries i internacionals com són l'entrada a Bous de Sogorb, o com són les festes de la Magdalena, o com són les festivitats que, bueno, que disfrutem en cada un dels municipis, perquè les tenim tots, i al final tots tenim alguna cosa en comú, que tots adorem algun sant, i ese sant fa que en tots i cada un dels municipis tinguem els nostres patrons, que són un motiu de festivitat, per molt menut que sigui el poble, per anar a aquest poble, i crec que això és algo a tindre en compte. I Castelló també és terra de festivals. Castelló, terra de festivals, en res tenim precisament ací a Benicàssim el FIB. Què significa albergar la província de Castelló, la localitat de Benicàssim, un festival com el FIB? Estem en el poble dels festivals. Al final, la ciutat dels festivals, tot el territori de la província l'hem volgut convertir en un territori de festivals, perquè ha hagut molta gent que ha cregut en ells, i al final fa que 730.000 tíquets s'hagin venut l'any passat entre el FIB, entre l'Arenal Sound i entre el Rotodon. Són tres festivals extraordinaris que porten a gent de més de 100 nacionalitats diferents, que ens coneixen en arreu del món gràcies a aquest producte, com li deien anterioritat, que els productes s'han d'anar generant. I teníem aquesta oportunitat. Aquest any hem incrementat l'aportació un 25%, arribem al patrocini de 500.000 euros, mig milió d'euros, que evidentment no fan que ens puguin fer festivals, però sí que a ells els donen un ànimo, i així ho reconeixen cada vegada que ens reunim i estem en les rodes de premsa. Són més de 2.000 els empleos que de forma directa durant aquests dies se generen, però meneja doncs, pràcticament entre 60 i 70 milions d'euros a proveedors també de la província, i que al final doncs, acaben aportant el seu granet d'arena. I damunt tenim aquest privilegi de tindre aquesta cartellera extraordinària d'artistes molt reconeguts. Què et pareix el cartell d'enguany? Bueno, el de Pecho Boys, que era el meu grup de preferit de jove, ha sigut algo fantàstic. No podrem estar a Killers perquè tenim el Congrés Nacional del Partit, però bueno, baixarem volant per a veure de Pecho Boys, perquè és algo que només aquests festivals te permeten al final poder disfrutar d'un cartell que a la gent que ja té una edat, com jo, ens apassiona, però que els que són més jovens, que tenen l'Arenal Sound, que també són festivals, a un conjunt també les edats, que al final les edats tampoc no són determinants en aquests festivals, i després quan acabes ja en el reggae que té, en aquest cas, el gran festival que fan així també el Rototón en Benicàssim, que el reggae és una de les músiques que també apassiona a milers i milers de persones de tot el món. Jo crec que és una oportunitat tindré doncs, el territori de festivals que té la província de Castelló. I un altre, Andrés, que jo crec que tu també el coneixes molt bé, el de Peníscola, hem d'anomenar-lo, que a mi també m'agrada molt, aquest festival de teatre clàssic, que m'ha complit la seva 21a edició, que també està ahí ja en marxa. Una obra. O sigui, que és un festival espectacular, que jo crec que la gent, a més en un lloc emblemàtic de Peníscola, o sigui, que la gent té que anar també. Sí, la Diputació ha potenciat els festivals, i els ha potenciat des dels grans festivals que porten a innumerables gent a omplir el que és el teatre clàssic, perquè hi ha un aforament determinat i no es pot omplir més de lo que, però sempre està al 100%. Estan en l'obra Nerón, que estrenen
que estrenen també durant estos dies en un festival en Mérida, en un festival important d'Espanya, doncs, bueno, nosaltres estem molt contents de que la Diputació potenciï el castell i que siguem doncs, líders en activitat cultural, perquè a més el turista vol una oferta algo més del sol i platja, no tot el dia està en la platja, quan acaba sempre la platja, un al·licient i això per la complementària ajuda també a fidelitzar el sector. Uh-huh. Molt bé, pues Andrés, ens queden minutets i mig, adreçat a la càmera per a parlar en tots els amics que ens estan veient, per a convidar-los que vinguin ací a Castelló, a qualsevol localitat, tant de l'interior com de la costa, perquè van a passar un estiu inoblidable. Bueno, pues des de la Diputació de Castelló n'hi ha dissenyat una campanya a nivell d'activitats deportives, culturals, socials, en tots els indrets de la província de Castelló. Estem presents en tots i cada un dels municipis i esperem i desitgem que tot allò que no coneguem de la província, els que som d'ací, tinguem l'oportunitat d'aquest estiu d'escapar-nos a dinar, a veure un monument, a veure, a conèixer de la història, perquè al final quedareu fascinats com jo vaig quedar la primera vegada que vaig poder pues, visitar, gràcies a la meva condició de diputat i gràcies al president, innumerables municipis de la província. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Andrés, i gràcies per estar així també amb nosaltres a TV4 en esta terrasseta d'Estiu a la Mar. Moltes gràcies. Gràcies. I amics, no se'n vagin, que encara es queda alguna sorpreseta en el programa d'avui. Marta, això ja s'acaba ja aquest programeta d'Estiu a la Mar. Una llàstima. Una llàstima, ens queda res, però com sempre diem, lo bo sempre està al final. Sí. I lo bo és música per acabar, perquè sempre acabem música en aquest Estiu a la Mar. I bueno, música que jo crec que agradarà als nostres amics i amigues. Home, clar que sí. A més, tenim ací, anem primer a xerrar una miqueta amb ells. Un ja és conegut, de TV4, és amic nostre, podem dir, perquè tenim ací amb nosaltres a Javi López. Javi, què tal? Hola, muy buenas, Six. Bueno, molt ben acompanyat. Sí, molt ben acompanyat. Agustín Aiz. Agustín, benvingut. Hola, hola, bones. Què tal? Bueno, com esteu? Conta'ns tu, Javi, abans de començar a parlar en Agustín, conta'ns un poquet novetats. Doncs pues molt bé, estem ara molt relaxats perquè, bueno, hem aprofitat que ens heu cridat per vindre i nosaltres xerrar de la pròxima temporada ja. Aquesta ja s'ha acabat, hem fet una valoració molt positiva i ara, pues, mira, aprofitarem la vespreta per a xerrar i anar veient cosetes per al setembre a vindre en força perquè tenim prou novetats. Sí. Valoració positiva, tenim dades, sí, Javi? Sí, tenim dades. Tenim ahí, hem fet més de 75 concerts, dels quals a veure, serien dels 30, uns 30 grups locals, o sigui que és una bona mitja per a Villarreal. Després tenim ahí 10 classes solidàries, 10 mesos que hem estat, 10 classes solidàries d'ONGs i associacions. Hem tocat tot tipus de palos de música, d'estils, de funky, soul, rock, pop, flamenco, fusión, hem fet moltes coses. I, bueno, el que hem dit, en assistència, hem tingut molta més assistència, i la veritat és que la variació ha sigut molt positiva, comparant amb l'any anterior. Molt positiva, i ara què és el que ve? El que ve? Doncs pues mira, estem preparant ja la temporada, si puc parar, i com a futbolista no ha anat temps ni siquiera la pretemporada. Estem preparant ja perquè, clar, les festes de setembre comencen el 31 d'agost, i ja pues, em van cridar de la Junta que n'hi ha que programar les coses i n'hi ha que, antes d'anar-se de vacacions en agost, tot el món, pues, n'hi ha que deixar-ho tot solventat. Hi ha que ficar-se les piles, sí, per a tindre-ho tot a punt. Sí, bueno, el millor de dir això és que si pares, potser te relaxes massa. Entonces, com no m'has dado temps ni a relaxar-nos molt, pues l'enxufarem i ho farem prou bé i ràpid. Sí. Molt bé. Agustín, que te queremos escuchar. Bueno, sí. Bienvenido después, enseguida, otra vez. Enseguida. Sí. Pero a ver, cuéntanos, este verano no sé si tienes actuaciones programadas. Sí, bueno, este verano la verdad es que no paramos. Casi cada semana de una o dos actuaciones, según con qué formación, o con Two for Blues, que hacemos blues y country, o Neuras Trio, que es un trío de pop rock español, y luego con el tributo a Antonio Flores, que es lo que más a la gente un poquito le gusta, ¿no? Que es, pues eso, es el homenaje a Antonio Flores, ¿no? Antonio Flores es lo que más triunfa, ¿no? Sí, yo creo que sí, a la gente le gusta mucho. ¿Y tú qué prefieres? De hecho, hoy cantaré un... Sí, cantaremos por Antonio Flores. ¿Qué prefieres, cantar por él o...? Hombre, la verdad es que me gusta todo. Incluso tengo canciones mías con una formación ahora que estoy nueva, que estoy, bueno, que ya lo he comentado, que estoy haciendo ahora, que van a ser temas propios y tal. Sí.
decir que... Pero me gusta todo, la verdad. Pero siempre llevarás a Antonio Flores contigo, pues ¿verdad? Sí, sí, sí. Toque con la formación que estés, al final siempre me piden una de Antonio Flores. ¿Y algún tema en especial? Porque Antonio Flores sabemos que tiene temas míticos y muy especiales, pero bueno, que te pidan a ti o que tú a la hora de cantar... El número uno ya se sabe cuál es, yo creo que es No Dudaría, ¿eh? Que ese se lo sabe todo el mundo y bueno, ese, disfrutan todos. ¿Cuántos años llevas en la música, Agustín? Pues llevo desde los 15 años, 16. Los 15 años. Y ya hemos pasado los 50, es decir, que son muchos. Son por portamol de recorrido ya, Bueno, yo he querido escoltarlo, ¿no? Ya, y escoltar a Antonio Flores, No Dudaría, vas a cantar, por ejemplo. ¿Sí? Muy bien. Y alguna otra más. A ver, si se tercia, sí. Claro. Si se tercia, sí, ¿no? Sí. ¿Puedo hacer una petición? Entonces, venga, va. Uy, a ver si ahora no lo digo bien. Ay, ama, quédate en blanc. Aso pasa. Siete vidas. Siete vidas. Ay, todavía. Menos mal. Menos mal que de castellano como de piedra conozco. Bueno, pues siete vidas. ¿Podría ser? Podría ser. ¿Podría ser? Vale. Bueno, ¿te tocará hacer los coros? Bueno, pues coros es para Marta, madre de Déu. Ah. Por si se fica plouro o qué, esperen que no. Bueno, no. Anem a escoltar, ¿no? A Agustín Ais y a ya acomiadarnos de aquest programa. Estic a la mar. Sí, un altre mes. I bueno, també mos acomiadem una miqueta de tu, Miguel, que bueno, he dit, Miguel se'n va una miqueta a descansar, que també té dret, però bueno, que l'estiu a la mar continua la pròxima setmana. Així és que esperem tots ahir i anem a acabar en el bon sabor de boca d'aquesta música amb Agustín Ais. Miguel, bon estiu! Moltes gràcies, Marta, per aguantar-me i que vagi molt bé esta recta final de l'estiu a la mar. Vos deixem, amics, amigues, en Agustín Ais. Cuatro años de felicidad intercalada, cuatro años de desconfiadas miradas, una historia de amor interrumpida. Maldita sea mi vida, y una rosa nacida entre mis manos y sus púas mi sangre ha derramado, sangre que brota del fondo del corazón. Maldita sea, ¿qué pasó con mi razón? Oh, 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 oh. Tranquila mi vida, derrotó con el pasado, y mil caricias va a decirte que siete vidas tiene un gato. Seis vidas ya he quemado y esta última la quiero vivir a tu lado. Ahora me encuentro en medio de este lago, con los pelos de punta, recuerdos del pasado, con la frente arrugada, mirando la explanada, pensando en ella que me dio todo por nada. No puedo olvidar su cuerpo desnudo. Me revienta pensar quién pueda estar encima suyo. Cuando pienso que alguien te puede probar, te lo juro, el corazón se me hace un nudo. Oh, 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 oh. Tranquila mi vida, derrotó con el pasado. Mil caricias va a decirte que siete vidas tiene un gato. Seis vidas ya he quemado
y esta última la quiero vivir a tu lado. Si pudiera olvidar todo aquello que fui, si pudiera borrar todo lo que yo vi, no dudaría, no dudaría en volver a reír. Si pudiera explicar las vidas que quité, si pudiera quemar las armas que usé, no dudaría, no dudaría en volver a reír. Prometo ver la alegría, escarmentar de la experiencia, pero nunca, nunca más usar la violencia. Prometo ver la alegría, escarmentar de la experiencia, pero nunca, nunca más usar la violencia. Bar-chur-chur, bar-chur-chur-chur. Si pudiera sembrar los campos que arrasé, si pudiera devolver la paz que quité, no dudaría, no dudaría en volver a reír. Si pudiera olvidar aquel llanto que oí, si pudiera lograr apartarlo de mí, no dudaría, no dudaría en volver a reír. Prometo ver la alegría, escarmentar de la experiencia, pero nunca, nunca más usar la violencia. Prometo ver la alegría, escarmentar de la experiencia, pero nunca, nunca más usar la violencia. Par-chur-chur, par-chur-chur-chur. Par-chur-chur, par-chur-chur-chur. Par-chur-chur, par-chur-chur-chur. Par-chur-chur, par-chur-chur-chur. Ja sabeu on passareu aquestes vacances d'estiu? Nosaltres ho tenim clar, perquè TV4 passa l'estiu a la mar. Des de les platges de la província de Castelló tindrem reportatges, entrevistes i tot el contingut més refrescant en aquest estiu. Sense oblidar la música i el bon humor, que serà el nostre principal ingredient. No dubtes, t'esperem a TV4 per a viure un estiu a la mar.